La jornada d'aquest dissabte 5 de setembre ha començat amb el control de les mesures de seguretat per part de l'equip de Difolc. La primera de les actuacions ha estat a Calella. La plaça de l'Església ha acollit la mostra de balls d'Equador. El president de Difolc ha agraït la seva participació tot fent un intercanvi d'obsequis. Ja per la tarda, les GIF han iniciat el seu recorregut pel territori, avui visitant les poblacions de Barcelona, Santa Maria de Palautordera i Rajadell. Un cop instal·lats, els músics han fet les proves de so abans de l'actuació, per tal que tot estigués preparat. El grup Ritmos i Costumbres de Perú ha estat l'encarregat d'obrir la tarda al Parc del Reguissol de Santa Maria de Palautordera. A Barcelona, al barri de Sant Andreu, hem pogut veure les actuacions dels grups d'Illa de Pasqua i Equador. Una tarda carregada de color, ritmes i tradicions. Finalment, la vila de Rajadell ha comptat amb l'actuació de Colòmbia. La cultura segura. Gràcies a tots els valents per fer-ho possible.